Buscarem Google Classroom al cercador. Escriurem l'usuari facilitat per l'escola, nom, cognom, @escolasantjoseporiol.org. Recordeu, sense ser trencada ni enya, ni accents ni espais. La contrasenya és una adreça que coneixeu molt bé. És obligatori canviar la contrasenya inicial que us hem donat per una de personal. Entreu amb el rol d'alumne i després accepteu la invitació que us hem enviat. A tauler trobareu les novetats i a treball de classe les matèries i les tasques que anem penjant.